Les últimes setmanes, el detonador clarament era aquesta manifestació que veieu aquí, la manifestació de la Diada del 2012, però diguéssim que en els últims dies, a través d'una investigació periodística conjunta de La Vanguardia i el diari Ponés, el que hem pogut veure és com funcionava la transmissió de la informació que es generava, per dir-ho d'alguna manera, des d'aquestes clavegueres de l'Estat contra líders de l'independentisme. Anem a veure un moment com era aquesta dinàmica, aquest modus operandi de la transmissió de la informació. Doncs, primer de tot, a través de l'entorn de Villarejo es generaven unes notes informatives. Aquestes notes informatives eren informacions que es treien de personatges de l'independentisme sobre els quals es volia posar el foco, amb algunes informacions confidencials que s'aconseguien, en alguns casos també per investigacions que es feien expressament a veure què es trobava, fet que és il·legal si no tens una sospita prèvia, però també en molts casos hi havia més pa que formatge, hi havia informacions tergiversades o directament falses. Aquestes informacions a vegades també comptaven amb el suport per informacions confidencials, per exemple, del Ministeri d'Hisenda, que encapçalava Cristóbal Montoro, però també de la UDEF, la Unitat de Delinqüència Econòmica i Fiscal de la Policia Nacional, o fins i tot del CITCO, del Centre d'Intel·ligència contra el Terrorisme i el Crim Organitzat, que inclou la Policia Nacional, la Guàrdia Civil o, per exemple, l'Exèrcit espanyol. En tot cas, aquests a vegades col·laboraven per fer aquestes notes informatives. Eren unes notes sovint curtes, alguns exemples hem pogut veure a través d'aquesta investigació periodística, que s'enviaven directament al ministre de l'Interior d'aquell moment, que era Jorge Fernández Díaz. Jorge Fernández Díaz, què feia amb aquestes notes? Doncs més enllà de processar-les i tenir-ne la informació, sovint el que feia era les col·locava en un sobre blanc, sense remitent, sense emissor, li donava a la seva escorta i l'escorta del ministre de l'Interior, aquest sobre blanc el portava directament, segons hem sabut, al president del govern, a Mariano Rajoy. Per tant, aquesta informació, aquesta Operació Catalunya i aquestes notes informatives arribaven al més alt nivell. Arribaven al president del govern. Mariano Rajoy tindria constància directa que s'estaven realitzant aquestes actuacions en el marc de l'Operació Catalunya. I què passava amb aquestes notes informatives? Doncs que moltes d'elles es filtraven, per dir-ho d'alguna manera, a premsa amiga i, per tant, apareixien en portades. Eren informacions que en molts casos després hem pogut veure que eren falses, però que apareixien en portada i, per tant, marcaven l'agenda política. Un dels casos, ja que tenim Xavier Trias a la taula, doncs va ser aquesta portada que deia investiguen un compte amb 13 milions de l'alcalde de Barcelona a Andorra. Aquesta, doncs, lògicament, va ser una portada que va portar molta cua i que està emmarcada en aquesta Operació Catalunya. Hi ha hagut moltes persones investigades, deien, per exemple, Xavier Trias, però n'hi ha hagut moltes més, la majoria d'elles relacionades amb l'independentisme o que hi haguessin sospites que podrien formar part de l'independentisme, des d'Artur Mas, la família Pujol, Xavier Trias, Sandro Rosell, Oriol Junqueras, i hem conegut en les últimes hores que també han estat investigats, i en aquest cas crida especialment l'atenció, perquè estem parlant de l'exfiscal en cap de Catalunya, Rodríguez Sol. Per tant, podem dir que el govern espanyol, perquè en tenia constància a través del ministre i també del president del govern, estava investigant extraoficialment l'exfiscal en cap de Catalunya. I també aquí ho veieu l'empresària Sol d'Aurella. De fet, aquí tenim el document que ha publicat en nacional.cat en què s'explica aquesta proposta d'investigació per informacions rebudes, diuen. En el cas de Sol d'Aurella, diu que el que volen buscar és el patrimoni de Carles Vilarrubí, la seva dona, Sol d'Aurella, que és ella. Per què? Doncs perquè el marit de Sol d'Aurella, Carles Vilarrubí, havia estat vinculat amb Unió Democràtica. Per tant, tot plegat, l'Operació Catalunya, cada vegada anem sabent més coses i, de fet, ens deia l'Elisa Bene, i això és només la punta de l'iceberg, que sabrem moltes coses més. Doncs això que deia l'Elisa Bene, que només era la punta de